Adichats amics, pla benvinguts en lo Périgord prehistòric. Quin se passava la vida en aquest bat de beser on viveven tant de monde a la boca dos cros qui serviven en tas ceremonies misterioses e sacrades que hi qui van veure en lo cros de Monsieur Magnou. Munde de la Ribera, sortit dos vostres crocs, que jo no vera, espantanto de pa conèixer, mei que mei, au clan Magnou. Munde dos crocs de Balbús! Oh, Magnou! Que de non pas crede a l'autoblue ple que es debanarà una ceremonia remirable. Una animació en color i en relleu esclairada a la lampe d'oli de bisou i de mamut. Una tècnica naberro. Nosaltres, mundo de les caus, que permitam a passar pacificament, noits lunars e espectaculoses a visitar les parets de les caus que vienen tot doi estar tornados pintar per enjadaires e qui de mei és un de vostre, Què en penses d'aco? Qui vederat pintures animades de xibaus, de bisús, d'alrocs, d'ahus, de llums, de cervis e tante mei en aquer superproducció du bosc de beser. Totes les ofrendes que són acceptades. Correts de cuscús, de peires, amuletes, estatuetes de hennes, pentis de cornes, sabiets portar los vostres bes e que podrà descobrir ce qui n'avait pas jamais vist. Animals vius qui voleguen e qui parlent, le grand espectacle de l'enjadaire Magnou. Però! Oh! En so de Magnou, là, y'a qualcú? Allez! Sortit de vostre! Anem que... Oh, Magnou! Unet! Ah! Hey! Sortit de vostre! De mei, anuste, que mi remirar casi, francament, Hey! Hey! We are Magnou! Magnou!